Junts per Catalunya va ser la formació que va guanyar les eleccions al Parlament a Ascó amb el 25,84% dels vots escrutats, gairebé un 6% més que en les anteriors eleccions, amb 53 paperetes més que l'any 2021, quan llavors va ser la segona força més votada. Segueix Esquerra Republicana de Catalunya amb el 21,82% dels vots. Al municipi també s'ha reflectit la davallada important de la formació liderada per Pere Aragonès, amb 92 vots menys que els anteriors comicis on va ser la força més votada. El Partit Socialista de Catalunya va obtenir un 20,35% dels vots, 6 punts més que l'any 2021. Malgrat haver obtingut menys vots, continua sent la tercera formació més votada al municipi, un resultat que no es va extrapolar als valors generals, on el PSC va guanyar les eleccions de diumenge 12 de maig. El PP va duplicar el percentatge de vots fins a aconseguir el 8,7% del total escrutat i escala de la sisena a la quarta posició com la força més votada. El van seguir Vox, que també va pujar amb 14 vots més respecte al 2021 i obtenint el 5% de les paperetes totals. Igual que a la resta de Catalunya, entrava per primer cop a les eleccions del Parlament el partit Aliança Catalana i Ascó sumava 36 vots, que li van permetre fer-se amb la sisena formació amb més paperetes. La CUP i Comuns, amb una vintena de vots, tanquen la llista amb els principals resultats a les eleccions a Ascó. La participació en aquestes eleccions va ser del 61,03%, amb 747 votants del total de 1.224 persones censades, un 9% més que les anteriors eleccions.